parlàvem de coses que odieu a la universitat, a l'institut. Bueno, escolta'm, una mena de desfogat. Amb qui ens desfogarem, però sobretot del riure. Serà amb el Juli Pultor, que el tenim aquí. Bona nit, malparits! Qui saluda així? Qui l'ha robat? Aquest és el meu públic! Juli, però escolta'm, què els has donat? Com l'has comprat? Jo és el que causo a la gent, en general. És natural. Jo quan arribo a casa, si no m'esperen així, me'n vaig. Així saluda Gerard Quintana, tio. En sèrio? M'agradaria que es tornés a posar de mà. Una cosa d'aquí, és que sou molt joves. Qui sap qui és Gerard Quintana que aplaudeixi? Ni un aplaudiment, loco, Gerard. Una persona aplaudit. T'estimem, una persona aplaudit. És veritat que llueix una mica polla vieja, Gerard Quintana. Bueno, sopa de cabra, no, és mític. Que no és d'algú dolent, vull dir que és una cosa que... Ara sí que tothom sap qui és. Que tots serem polla vieja algun dia, però vamos, que ell ja ha arribat. Tu segur que sí, nosaltres al no tenir-ne bueno, ens podem saltar tots el, això. Tots els homes, sí. Serem xoxo viejo. A mi em coneix algú que aplaudeixi? La Elisenda. Que fort, coneixen més el Gerard Quintana que a mi, eh? Sí, bueno, clar, és aprofitaré abans de la meva secció per fer una cosa avui que tenim públic, per estrenar-lo. Vinga. Li he fet una capçalera i tot. Tenim capçalera d'aquesta secció. Ai, Déu meu, aviam. A veure. Els prejudicis no estan tan malament. Aquesta és la meva secció nova. És una secció on jo jugaré amb vosaltres i el públic. La història és, jo us diré un prejudici, vale, i vosaltres heu de pensar quina persona, només mirant-la, del vale, públic, creieu que el compleix. Vale, perfecte, perfecte, m'encanta. Començarem la Berta, vale? Vale, vinga. Berta, m'has de buscar algú que avui, encara, perquè sé que tarden aquests temes, encara no hagi fet caca. M'encanten aquests temes. Algú que tingui cara de, sí que estrenyidet. O estrenyideta. Ella. No, la de davant teu. Segona però, fila, quarta persona. Sí. Segona fila, quarta persona. Resolem. Avui has fet caca? Sí. Oi! És que, va clar, són quasi les 11 de la nit, m'entens? Sí, és veritat, però hi ha gent que dura un dia, no? Sí, clar, clar. O sigui, la gent a vegades es tira una setmana sense acabar. Xènia! Aviam, què? No et liis. I d'aquí, avui he parlat d'estudis, no? Sí. Pues farem aquesta. Qui d'aquí ha suspès en l'última avaluació més d'una? Ui, les que han dit que no anaven gaire bé a la universitat. Jo crec que les dues primeres de la primera fila. Més d'una? De moment una ja suspesa. Una de moment, Xènia, de moment 1-0. Bueno, molt bé, molt bé. En una cosa que vaig guanyant algun dia a Bertaroca. Ja, joder. Farem alguna més, vale? Qui més? Qui fa menys temps que s'ha liat amb algú, Berta? Qui fa menys temps que s'ha liat més recentment? Clar, qui és més recent? Qui està contenta? Sí, jo veig alguna persona. Jo també, jo veig somriure. Jo estic entre dos. Aviam, digues. Sí, clar que pots dir dos. Estic entre tu. Descriviu? Qui ha dit, ella, un moment, m'encanta que ella... Ha dit sí com dient, ningú d'aquí. O sigui, ningú d'aquí, al igual algú s'ha liat després que jo. Jo l'última sí o sí, seguríssima. Bueno, bueno, què és aquesta seguretat? Aviam, és que l'he perdut aquest cap de setmana. Què has perdut? Què ha perdut? Dóna-li el micro. Home, Xènia, carinyo. La paret. El boli, clar, és que... Has perdut la virginitat aquesta setmana? És això hòstia, el que ens ha acabat de dir? Em podria quedar sense secció només per parlar d'això tota la puta nit, eh? Bueno, un fort aplaudiment, perquè no per perdre la virginitat, perquè no has perd res, sinó que... Ha guanyat la Berta, clarament. Molt ter, sí, però molt heavy. Fucking smash. Voleu posar-me'n un a mi, per acabar? Sí, sisplau. O sigui, vale, vosaltres dir-me un a mi i jo intento adivinar. Sí, dic, vale. Qui és la persona... A mi et dic, el pròxim dia aniré... O sigui, portaré només aquesta noia i parlarem... No, és broma, tia. No, vinga, la Berta, Berta, formula tu el prejudici. Ja que estem parlant d'això, la persona que creus que és més fan de la Rosalía. Persona més fan de la Rosalía. Jo diria... Ella, tercera persona de la segona fila. No és gens fan. No és gens fan. No és gens fan de la Rosalía, però ho seràs avui perquè vinc a parlar d'això. Molt bé, digues que sí. Així lliguem, així filem, així ho fem. Vinc a parlar de la Rosalía perquè aquesta setmana jo he estat la Rosalía. Molt bé, totalment. La Rosalía. La Rosalía. Però us vinc a desmentir tota la seva puta vida. O sigui, tot el que sabeu, no teniu ni idea de qui és la Rosalía. Coses que no sabeu de la Rosalía. Podeu anar preguntant tot el que vulgueu, que jo us ho podré respondre tot, perquè ha estat una setmana intensíssima. Ah, sí? Una de les coses que no sabeu de la Rosalía és que és calva, tio. Com que és calva? Totalment calva. O sigui, absolutament calva. Què vol dir això? O sigui, que ella sempre... No va amb perruca, va amb peluquín del de Pegamento. Ella es dutxa tipus cada 3 setmanes, o sigui, la Rosalía, la gent no ho sabem perquè no ens acostem gaire a ella mai, però fa una peste que t'hi cagues. I la història aquesta que porta el cabell sempre com molt recollit, que sembla gomina, sí, és merda que t'hi cagues i grassa del pèl.
Que és que jo no es mou ni que vagi amb moto. O sigui, motomami és perquè casco. Tot el que diem és comèdia, no és real. Només ho estàs dient al Juli Voltó. Bueno, perquè he estat ella una setmana, o sigui que és veritat. Has estat ella una setmana, clar, la review de Rosalía. La Rosalía té 12 dobles. O sigui, quan veieu a la Rosalía, la possibilitat de que la veieu és tipus una de 12. 12 dobles. Però clar, a lo millor cap als 6, eh? Els 6 primers són la hòstia, fa voltaretes, s'estampen amb cotxes i no es moren, o sigui, és una cosa bujíssima, però els 6 següents els té com per coses, tipus, a lo millor un el porta a menjar-se un kebab i és com, la Rosalía s'ha anat a menjar un kebab, però és la doble, perquè ella no ho vol fer, i a lo millor ha d'inaugurar un kebab a Los Ángeles i envia el doble. Perdó, que m'està fent gràcia de debò. Estic intentant controlar-me, Juli, segueix, perdona. M'està fent gràcia. Us he portat una cosa molt especial, que és que us he portat fotos que jo he penjat aquesta setmana sent la Rosalía, vale? Anem a veure algunes. Aviam que surten aquí. Mira, les tenim aquí. Això sóc jo, els Latin Grammys, que portava un vestit, el de negres, del Shane. 12 pavos. La veritat que crec que em va sortir bastant bé. El cabell és teu o és el peluquín que dèiem abans? Aquest peluquín és efecte mojado, aquest. Aquest me'l poso només per les gales. I l'altre és del Primark. El daurat és vestit del Primark, que està de puta mare. A les dos li cau una cendra de pit i que et fas entre premi i premi i s'incendien. O sigui, estàs furíssima. Anem a veure més fotos que he penjat. Com... Què més has penjat com aquesta setmana sent la Rosalía? Vale, això són les coses que menjo jo. La Rosalía no menja res de menjar normal. Però zero menjar normal. El primer són, és una cosa supercara que només mengen les Kardashian i la Rosalía, que són escobilles de vàter del papa i li fiquen palomites a dintre i formatge. I llavors ho fregeixen tot i allò que surt pues, és el formatge, pues, amb tropezoncillos de coses. I després, l'altre, que sembla cranc, són dits d'alemans, que es cremen molt a Mallorca, i quan es cremen molt se'ls menja la Rosalía. I l'últim són uns pastelitos que fa ella, que són normals, però que estan boníssims. Són pastells de Belém. Són els pastells de Belém, que són de Lisboa. No va en broma. És ja, volia fer la broma, volia. Anem a un... Vale, perfecte. A una altra foto que tinc de la Rosalía menjant. Sí. Això és el que li passa quan menja menjar normal. Això és un puré que li va fer el Rau, Alejandro. Ho passa malament i es posa la mala cara en plan, no. Està vomitant, està vomitant. Ai. O sigui, l'obert no és el puré. L'obert és el que ja ha sortit. Vale. Més fotos. Això és, jo vaig fer ioga quan vaig ser la Rosalía, però la Rosalía mai fa ioga sola, sinó que ioga com un pavelló i convida milers de persones a que la mirin fer ioga. Ah, vale. I això és la postura... Que vas fer tu l'altre dia, tirant-te aigua pels cabells. Sí, però perquè se la juga a vegades. Diu, a veure si algun dia em pillen que sóc calva, tal, i he de deixar portar les perruques aquestes i tal. Següent fotografia. Teniu alguna pregunta fins aquí? No. És que no sabem com rebatre la santa quantitat de merda que estàs traient per la boca, cabron. Aviam què més, això. Això són els meus make-ups. Veiem a la Rosalía que té les celles ara mateix pintadíssimes de color blau i unes altres pintadíssimes de color negre. Jo quan em faig els meus make-ups pels concerts, la lio perdíssima. O sigui, aquí em vaig rapar les celles i me'ls vaig pintar de blau amb plastidecor, apretant molt. I clar, arribo allà i les que m'han de maquillar, uns cabrejos i tal, en plan que m'han d'arreglar pel concert que t'hi cagues i tal. Última foto que tinc d'avui. Aquest és jo als MTV Awards amb el pare del Rubius, que també és youtuber. No ho sé, tio. És de l'Almodóvar, tio. És el pare del Rubius, que li ve de família, el de youtuber. Mira'l. Però no ha envellit bé, no? O sigui, segueix vestint una mica com un gilipolles, pobre. Hòstia, però no li dius això a l'Almodóvar, però que faltó. Que no, que és el pare del Rubius. Ah, vale. Però no, Almodóvar, t'estimem. Un petonet, t'estimem moltíssim. Un minutet. Com acaba aquesta secció de la review de la Rosalía? Us puc explicar alguna cosa més, per exemple, coses que a la gent li interessa, en gossips, el Rau Alejandro. Sí. Rau Alejandro és curtíssim de gambals. O sigui, el tio la major part del dia se la passa mirant com a la nada a casa i no fa absolutament res estar allà mirant a la nada, però és veritat que el tio està boníssim. Sí. I la Rosalía, si una cosa pot fer és tirar-se un tio perquè està boníssim i que sigui el seu nòvio perquè ella lo vale. I té un diamant a la punta. No objectitzem els homes. Té un diamant a la punta, que ho he comprovat. Té un diamant a la punta. Ho has comprovat, això. El primer que vaig fer. Vale. La review de com ser la Rosalía i d'una setmana sent la Rosalía pel Juli Voltó. La veritat, ens hem hartat. Que ningú es prengui això.
Ningú es prengui això, Pit, Rosalia, t'estimem. El Modar, t'estimem. El públic compradíssim, t'estimem també. Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp. 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.